Broadway aterra a València. El Palau de les Arts acull Chicago, un dels musicals més taquillers de la història. Ha passat pels escenaris de 38 països i l'han vist més de 34 milions d'espectadors, tot un fenomen teatral en el món. Chicago, bojos anys 20 en extravagant decadència. Roxy Hart és ballarina d'un club nocturn i assassina el seu amant quan ella amenaça d'abandonar-la. Desesperada per evitar la condena, Roxy enganya el públic, els mitjans de comunicació i la seva companya de cel·la i també rival Velma Kelly. Chicago, un dels musicals més famosos i emocionants de Broadway, fa parada a València dins de la seva gira per Espanya. Chicago és així en allà on va. Son las mismas coreografías, lógicamente las mismas canciones y todo, y el carácter del personaje también, y nosotros ponemos la esencia. Y además es un musical que tiene drama, tiene comedia, o sea, lo tiene todo. Al son del jazz, dale castellano. Guanyador de 6 premis Tony, 2 premis Olivier i un Grammy, entre altres, esta història universal de fama i fortuna està reconeguda entre les millors de la història. Talento de las personas que están interpretando esta historia. La coreografía, la música y el guión. Imagínate, es un musical con 60 premios internacionales, con lo cual las tres cosas tienen una calidad tremenda y yo creo que el conjunto de todo eso hace que estemos frente a una obra de arte. Si volen viure el musical que va revolucionar Broadway, tenen de temps fins al 14 de juliol al Palau de les Arts.